Déu no juga els daus amb l'univers. Déu no juga els daus amb l'univers. Només juga a tocar i parar. En Joan i jo ens separem. Portem discutint-ho fa molt de temps. No us preocupeu. Però per què? Per què us separeu? No és cosa nostra. Com que no és cosa nostra? Són els nostres millors amics. Mònica, ja saps com són aquestes coses, la gent se separa. Oh, ¿quién serás? ¿Quién serás? Tú haces que me sienta útil, viva y joven. Tanca els ulls. Tanco els ulls? Tanca els ulls. Tanco els ulls, sí. No la coneixia, la camisa, que és nova, també. Sí, és nova. Fa conjunt amb l'alfombra. Jo vaig massa escotada, no? Sí, no. Señor juez, aun siendo mujer, me castigáis como un hombre. Eso me honra. Ronques, fumes, cantes a la dutxa, no em dius que estic guapa. Perquè tu sempre em rebutges. Quan veus massa, ja no se t'aixeca. Mai sortim de festa. Ja en tinc prou de discoteques. La seva dona compra carn halal? No, ella compra carn, les prestatges de la carn. I no la compra caixa? Caixa, no. Ah, no? Som ateus. Fins i tot per la carn? Fins i tot per la carn. I nosaltres volem viure perquè volem lluitar contra les bèsties aquestes. Pregunto pel meu país. Què? Que Franco encara no pot ser, no m'ho crec. Que encara es manté el poder, però com pot ser?